És el muntatge que ha fet el col·lectiu Granots i Sopes per donar les gràcies a tots els voluntaris que ajudaren a recuperar la normalitat en aquest poble després de la torrentada del 9 d'octubre. L'han titulat "Lo millor del poble ets tu" i l'estan difonent a través de les xarxes socials. El vídeo ha estat dirigit per Francesc i Matías Alsina. Catalina.